L'Albert Farrés i l'Àlex Vives s'han endinsat en el projecte Oaxis Unirate 2019 des de l'Esplai Botarut de Terrassa. Per presentar el projecte, Oaxis Team ha escollit l'escenari de l'Ateneu Candela per oferir un concert solidari a càrrec de l'arpista Iris Manyà i la cantant Anna Farrés. L'Unirate 2019 és un rally pel desert del Marroc en què els cotxes que hi participen aprofiten el recorregut per repartir un mínim de 30 quilos de material solidari destinats a aldees desfavorides. Consisteix en recollir material solidari, preparar un cotxe que tingui més de 20 anys d'antiguitat per dur-lo fins allà i competir en 7 etapes, i mentre competeixes amb altres equips, competeixes i cooperes amb altres equips, el que has de fer és anar repartint aquest material solidari per les escoles, per poblats, un material que sovint no poden arribar per falta de pressupost i falta d'implicació del govern, bueno, de l'estat marroquí. Malgrat no tenir coneixements de mecànica, l'equip d'Oaxis no va dubtar a participar en l'Unirate 2019. A més, van voler que el seu projecte tingués una part educativa a més de la solidària. Expliquem una miqueta als nanos com van les relacions de segregació urbana aquí a Terrassa i de discriminació racial i de discriminació per raça i per ètnia. Llavors, aquesta és una miqueta la diferenciació amb la resta de projectes, que el nostre té una part una miqueta més educativa. Nosaltres hem preparat un cotxe, que el tenim aquí fora, i llavors l'estem preparant ara mateix, i el que farem és, amb tots els nanos de l'Esplai han portat material aquest Nadal, amb joguines, han portat també material escolar, que és el que necessiten més, i llavors el que farem és carregar-lo al cotxe, també carregarem dos bicis que ens han donat, i llavors doncs els portarem allà, amb aquest cotxe. El concert s'ha organitzat amb el mètode de taquilla inversa amb donació voluntària. No s'espera que l'Oaxis Team organitzi més activitats solidàries a Terrassa, ja que iniciaran el seu camí cap al Marroc el pròxim 21 de febrer.